Paraules en silenci, un temps de ràdio on la inspiració, l'art, la bellesa i les emocions murmuren dolçament a cau d'orella. Paraules en silenci, un programa intimista i pausat de Ràdio Pego. Quedem cada dimarts a les 10 de la nit. Un pare no és qui dona la vida. Això seria massa fàcil. Un pare és qui dona l'amor. Això ho va dir en certa ocasió Dennis Lord, novel·lista canadenc, que va viure entre els anys 1900 i 1957. Molt bona nit a tots i a totes. Benvinguts a l'edició número 44 de Paraules en silenci, un programa que s'emet ací, a Ràdio Pego, amb una clara vocació literària. A partir d'ara mateix tenim una hora per davant, una hora carregada de propostes i continguts seductors, una hora que volem aprofitar per a recordar i homenatjar les grans obres i els grans escriptors de la nostra llengua. Per si no ho sabíeu, tenim un pla interessant per a vosaltres, un pla distès i persuasiu. Us convidem que ens acompanyeu fins a les 11 de la nit. Us assegure que intentarem fer-vos somiar. Salutacions de Manel Arcos i de Vicent Morera, que és el company que s'encarrega del control tècnic. I abans d'entrar en matèria, vull recordar-vos que els programes anteriors podeu escoltar-los al web de Ràdio Pego i també al blog homònim de blogspot.com.es i a més, al grup d'amigues i amics del Facebook. I ara sí, entrem ja en matèria. Aquesta nit tenim dos convidats de luxe amb nosaltres. Dos convidats una mica especials. Ells guarden silenci, romanen en silenci. Un dels convidats el tinc ací damunt la taula. Es tracta del poemari titulat El Salobre. L'altre convidat el tinc a l'altra banda del fil telefònic. Ell és ara a sa casa, si no m'equivoque, a Alaior, a l'illa de Menorca. Ell és l'autor del Salobre. Bona nit,
i benvingut. Bona nit i gràcies per convidar-me. Ponç és, sens cap dubte, un dels mites vivents, un dels principals valors de la poesia catalana contemporània. És autor de nombrosos poemaris, molts d'ells guardonats en prestigiosos premis literaris. Ponç, la primera pregunta que vull fer-te és sobre el poemari que avui homenatgem, el Salobre. Vejam, en quin moment de la teua trajectòria poètica apareix, és publicat, el Salobre? Sí, jo record que va ser una època dura perquè va coincidir amb la mort del meu pare, que és un d'aquells traumes i una d'aquelles pèrdues que no superaré mai, com la de la meva mare, però jo amb el meu pare tenia una relació molt, molt especial, sobretot per la seva bondat, per la seva humanitat, per totes les vivències que vaig tenir amb ell. I en el Salobre es van conjuntar una sèrie de vivències, de situacions, i ja dic, respon a una època una mica complicada. Supos que va ser un poc com centrada, no diré a la maduresa, sinó a un principi gairebé de l'ESA ja. I també és un poemari, ja fa estona que el vaig escriure, que va coincidir també amb un replantejament vital de moltes coses i sobretot una presa de consciència clara sobre la defensa de la llengua i del territori que amb les circumstàncies que estem vivint ara farà i fa més falta que mai. Ponç, no sé si has escoltat al principi del programa, hem recordat una cita que fa referència al valor, al paper que desenvolupen els nostres pares. Tu mateixa ho has dit, que el poemari El Salobre apareix quan, diríem, et deixa per sempre ton pare. Pot ser que ens donem compte de la importància que tenen els nostres éssers estimats quan ells ens deixen. Sí, és trist, és així. Mira, jo sempre dic que els homenatges, les proves d'amor, les demostracions d'afecte s'han de fer en vida. És com quan arriba el dia aquest dels difunts, dels morts, i la gent va als cementiris a dur flors. Les flors s'han de regalar en vida, les carícies, les besades, les frases d'amor s'han de dir en vida. Jo això sempre ho he tingut clar i vaig tenir la sort que tant amb el meu pare, amb la meva mare, amb els meus germans, sempre he tingut una relació molt, molt propera i molt afectuosa. Però aquesta és una de les coses que ens hauríem de replantejar, aquests éssers estimats que tenim al costat i que moltes vegades no valoram prou. En el Salobre, un dels temes que toques amb més intensitat i pot ser amb força passió és el paisatge. I a més, de vegades ho fas des d'una posició molt crítica. Tant ha canviat l'entorn ambiental a les illes i sobretot a Menorca. Mira, Menorca, de les 4 illes, crec que és la que encara conserva més el paisatge natural, conserva més la cultura, la idiosincràsia. Hem tingut aquesta sort, però bueno, així tot mos han pervertit i mos volen pervertir ara més que mai l'ànima. I jo en aquest sentit crec que el paisatge mos condiciona. Mira, jo crec que hi ha 2 signes identitaris d'un poble, que són la llengua i el territori. I per això en el Salobre surten tots 2 i jo crec que els hem de preservar, perquè el nacionalisme és una paraula que no està de moda, però, per exemple, quan critiquen el nacionalisme, sempre critiquen els nacionalismes perifèrics, però ningú parla del nacionalisme centralista, que és el pitjor de tot, perquè aquest sí que és absolutista i és totalitari. Jo en aquest llibre el que volia reivindicar fins i tot és la toponímia de Menorca, els noms que són d'una bellesa molt, molt poètica,
Mira, jo crec que la poesia també és per tots els poetes, és la nostra forma de compromís amb el món. Per jo la poesia és la meva manera d'existir, de ser, de viure en el món, és la meva manera de respirar. I tot això ho he volgut plasmar dins aquest llibre, dins el Salobre. En un dels teus poemes que avui recordarem, arribes a dir que l'idioma en què escrius no l'entenen ni els morts. Ara vull que parlem del poeta Pons, l'artista. Si artista, quan escriu la seva obra, pensa en els lectors o tal vegada pensa en algun tipus de lector en especial? Mira, jo escric per un lector invisible que té les faccions mesclades de tots els autors que admir. Amb els anys descobreixes que sí, que tens lectors, que tens gent que te segueix fidelment, que tens amics, i inconscientment penses en ells. Aquest vers que dius tu és un exabrupte per rebel·lar-me una mica contra la situació lingüística que patim tant a les Illes com a València, on, per cert, aprofit per solidaritzar-me amb tots els treballadors i les treballadores de Canal 9 que han perdut el seu lloc de feina per la mala gestió d'uns polítics corruptes, ineptes i que en fi, que estan demostrant que ser humà és un ser a estones bastant mediocre. La pregunta ara ja no sé ni quina era, perquè ara m'he anat a Canal 9 i he pensat en tota aquesta gent que està sofrint, que està patint. Els lectors, els teus lectors. Els lectors, sí. Jo crec que sí, que inconscientment hi pensam, però el meu lector és un lector que té la cara mesclada de tots els possibles lectors que pugui tenir el meu llibre. Has parlat en la teva darrera intervenció que Canal 9, Ràdio 9, han estat callades per sempre, han estat apagades. Un silenci, diríem, brutal, forçat. No és el mateix silenci que tu tractes als teus poemes, al Salobre. El silenci que apareix al Salobre és tan necessari, Pons. Bé, és que vivim una societat contaminada de renous. Mira, jo som un home molt de naturalesa. Jo, als matins, faig de missioner, soc professor, vaig a l'institut, intent contagiar la meva passió, no només per la literatura, sinó per l'art, per la cultura en general, als meus alumnes. Trat de fer-los veure que la cultura també és un plaer intel·lectual que a més no s'acaba mai, i a les tardes me'n vaig, em poso la roba més vella que tinc, agafo la bicicleta i me'n vaig a la Figuera Verda, que és un espai verge, salvatge que tinc al camp. Tinc una petita cabana de llenya i allà dins em posa a llegir o a escriure fins tard. Si es fa fosc, escric amb espelmes perquè no tinc electricitat allà, i el silenci és impressionant. Bé, diré que tinc una petita ràdio de piles que me fa companyia. Normalment solec escoltar ràdio clàssica i els millors concerts de la meva vida els he sentit entre refilets d'ocells al camp, però jo necessito el silenci, m'agrada el silenci. I si parlam d'aquest silenci forçat de Canal 9, perquè els poetes també ens han d'implicar amb la vida, amb la societat, ja he dit, i per això la poesia és una forma de compromís amb el món, amb la societat, amb el meu poble, no amb cap partit polític concret. Sembla que el que volen és que València perdi la seva identitat, que perdi la seva veu i que estiguem tots sotmesos a una televisió única i que es pugui manipular des de Madrid. En aquest sentit no m'agrada aquest silenci, però el silenci del camp, el silenci de la mà, jo el necessito i per això el cerc cada dia. Amic Pons, ha estat un plaer conversar amb tu. I jo amb vosaltres i de veus estic molt agraït. M'agradaria acabar dient que com va escriure Camus, l'art no és un passatemps solitari,
sinó un mitjà per commoure el major nombre possible de persones, i que tots els que escrivim, cream, tu mateix, que també és poeta, el que intentem en el fons és humanitzar, poetitzar el món i commoure el major nombre possible de persones, perquè quan ens commovem traiem el millor d'elles, el millor que tenen dins, i així serem encara més persones, i entre tots i totes farem un món molt millor. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu, Pons. Ens queden 40 minuts de programa. 40 minuts que els dedicarem de ple al teu poemari. Ara és el moment de la poesia, del salobre. Bona nit i fins aviat, Pons. Molt bé, moltíssimes gràcies. Una abraçada a tothom. Quan un és jove fa de tot, no es té temps per estar sol. Jo no
Som ací de nou. Quan són les 10:25 de la nit. I hem tornat perquè hem de parlar a partir d'ara del poemari El Salobre, del menorquí Pons i Jiménez. I què sabem de la vida i l'obra de l'escriptor amb qui hem parlat fa un moment? Pons va néixer a la Llor, Menorca, en 1956. Va estudiar filosofia i lletres i actualment es dedica a l'ensenyament. Narrador, dietarista fins i tot, i autor teatral. La trajectòria de Pons com a poeta va començar amb el volum Dins un perol d'aigua infecta. Després van eixir a la llum poemaris com ara On s'acaba el sender, Premi Ciutat de Palma del 1994, Estigma, guardonat amb la flor natural als Jocs Florals de Barcelona del 1995 i amb el Premi de la Crítica Josep Maria Llompart, El Salobre, Premi Carles Riba del 1995, Pessoanes, que va aconseguir els premis Alfons el Magnànim del 2003 i Cavall Verd, Josep Maria Llompart, del 2004, i Nura, Premi de la Crítica Catalana de Poesia del 2006 i Premi de la Crítica Serra d'Or de Poesia del 2007. Amb l'aparició del poemari El Salobre, el seu autor tanca un cicle i una etapa i alhora obri nous horitzons i perspectives. Es pot dir, en definitiva, que El Salobre és un llibre frontissa que serveix per a vincular el passat, el present i el futur del projecte literari de Pons. I bé, el temps que es resta el dedicarem a recordar algunes de les composicions del poemari El Salobre. Comencem així, doncs, a assaborir l'obra de Pons i ho fem amb el poema titulat Obituari. He anat a caminar pel camp fins a Son Bou i he vist els trencs solcant l'enfront de Llucalquelba sota un cel generós perfumat de llentisca. Les figueres lliuraven en terra els seus fruits. Pel barranc verd d'Esbec, entre ses canessies, Son Boter dava un mar d'un profund blau turquesa. Desterrades les aus, orfe d'antigues dunes, jo em pensava gelós que el paisatge era nostre. Dins les síquies la gent llença llaunes i fems. Ara em tanc en la nit de sa rocassa i cant amb amor tot allò que perviu d'aquesta illa explotada que estim amb dolor de fill pària. Ja no hi ha vellmarins als penyals de fornells. S'omplen totes les cales de bars i de murs. La llum grega es tenyeix de renous asfaltats.
l'idioma en què escric. No l'entenen ni els morts. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Són les 10 i quasi 34 minuts de la nit. Seguim descobrint el poemari El Salobre, obra que va ser publicada en 1997. Obra que va sorgir arran d'una crisi personal que va patir el poeta arran de la mort de son pare. Val a dir que la desaparició dels pares sempre significa l'acompliment del darrer estadi del procés de maduració personal. Val a dir també que el sotrac personal va fer que Pons obrira els ulls dels ulls i mirara la vida d'una altra manera, diguem-ne, de més a prop. Jo, que sóc també grec i voldria trescar com un faune les illes fulgents de l'Egeu, Cant, els llocs seculars que vaig veure d'Al·lot i dic Càlam Porter, Macaret, Alcaufar, Trebalúger, Son Bou,
s'arenal d'en Castell. Cant i escric amb amor el nom de boscos purs, on jugàvem feliços a guerra els amics, i on anava amb ma mare a cercar esclatassancs, s'alzinar d'en Salort, Sartigueta, Llucaig, la Cucanya, ses Rambes, Vinietzau, Alcoig. Vaig recórrer amb mon pare els camps de l'illa just quan tenia 9 anys, i era immens l'horitzó, entre cans que encalçaven lladrant cecs conills. Viniguarda, Esbanyul, Tordonell, Saboval. Ho recorde mentre escric abocat a un futur estranger, encimentat de forts i de bars. Els paisatges d'infància no existiran més. Aquell món que somí s'ha acabat i ja és mort. No vull viure per plànyer cap temps esfondrat. Serà un vers de revolta, el meu verd testament. Prou per canviar el món, però et pot encendre el cor. Amb una cançó vam aprendre a ser com som, sempre pendents d'una il·lusió. Només una cançó és suficient per parar el temps. Una cançó d'amor. Va ser una cançó que un dia ens va canviar la sort cap a un camí sense retorn. Cauen les estrelles sobre els vells amants, volen amb les cendres, el vent sap on van. Amb uns vells acords van tornar a fer brillar el sol en un camí sense retorn, rere d'una melodia, una il·lusió. Hem caigut molts cops a terra, hem tocat sovint el cel. Amb una cançó pots despertar dels teus malsons, si pots cantar ben fort. Amb una cançó ens vam salvar de perdre el nord En un camí sense retorn. en un camí sense retorn. Una melodia i uns acords.
Som de tornada, som ací quan falten 19 minuts per arribar a les 11 de la nit. I som ací perquè hem de continuar fullejant el poemari, el salobre, llibre que hem de recordar va assolir el Premi Carles Riba de Poesia en l'edició de 1995. Un llibre on el poeta s'allunya dels paradisos artificials de la poesia i s'acosta a la vida. Un llibre que brolla del centre de la consciència del seu autor. Una bona mostra d'aquest apropament a la vida i aquest nou grau d'autenticitat poètica és la reiterada presència del paisatge de Menorca al llarg del llibre. En el salobre, Pons revela la profunda identificació del poeta amb la seua terra natal. M'assec al moll de fusta de Calamolí i pesc donzelles amb els meus fills que somien sandocans i Moby Dicks. Tenc les mans escatades de pics d'esparralls i salpes. Retirat del món, del segle, escric amb la ventresca d'un amfossol l'elegia clara del salobre. Sé que després de la sal i els solcs que el mar soscava en la pell dels dits és lleugera i càlida la ploma. Travessaré Escodolar, bussejaré al fons de Sanitja per trobar colgada entre algues l'ànima blanca del mite. No calaré a cales morts, com el vent que de Tíndari m'arriba perfumat de camarmila. Els anys sorrencs traginen pols de corc. Ara passa un llaüt i un ca de pèl asprós m'ensuma ximple l'esca. De Lot, Déu caminava sobre les aigües. El món feia olor d'encens. Encara no sabia que duim l'infern dins nosaltres, ni caçava caderneres amb filacs i vesc. Un dia, un amic meu va ofegar 5 moixets petits en el safareig verdós de l'hort de Can Virolla. Després van arribar a l'illa gent de mots triomfants, cobrien síquies i solcaven l'espai d'arbres secs i fils. Els tamarells van començar a morir-se. La neu no va tornar més. Al cine feien Quo Vadis i un fosquet de biblioteca fred vaig veure El crit de Munch. Ara pesc donzelles amb els fills que riuen quan els cants alegre la cançó pirata de John Silva i em demanen qui era Billy Budd. Vull oblidar que vaig llegir Genet. Negaré, com Sant Pere, 3 vegades Batell. Hi ha una tèquina amb rems que es podreix al canyís. Es fa fosc i m'invent una vida ermitana. I'm mad about the boy, and I know it's stupid
to be mad about the boy. I'm so ashamed of it, but must admit the sleepless nights I've had about the boy. On the silver screen, he melts my foolish heart in every single scene. Although I'm quite aware that here and there are traces of the cad about the boy. Lord knows I'm not a fool, girl. I really shouldn't care. Lord knows I'm not a schoolgirl who's in the flurry of her first affair. Will it ever cloy this odd diversity of misery and joy? I'm feeling quite insane and young again, and all because I'm mad about the boy. I'm feeling quite insane and young again, and all because I'm mad about the boy. Són les 10:49 de la nit. Espere que estigueu gaudint de la ràdio viva i en directe. És el moment de paraules en silenci. I seguim assaborint, així doncs, el recull de poemes titulat El Salobre. Es pot assegurar, sense cap mena de dubtes, que El Salobre és un llibre de gran maduresa, una maduresa que es fa extensiva al to i a la forma. De fet, El Salobre palesa una gran diversitat de registres formals i de to que correspon a una comprensió precisa de la complexitat i riquesa de la vida interior de l'home, de la vida interior del poeta Ponç Pons. Fills del mar i la calç, amb camamil als ulls, descobríem els noms dels ocells emboscats, ens vestíem de llum a les platges ardents. Amb sorra esmerilava engregament el cos. La sal creixia als patis verds sota el raïm. No sabíem que el món existia i que enllà de les costes de l'illa hi hagués altres déus. Un vell atles romput em va obrir tots els ports. Vaig llegir l'Odissea entre mates i pins, on són ara els senders desfirgats de son bou, o estendals de canyís vora els verds tamarells. Sobrevolen a dalla sornuts gavians.
aquí encara hi ha gestos de guerra civil. Si tu te fas la lluna del cel blau, jo me faré el núvol i et vendré a tapar. Si tu te fas el núvol i me vens a tapar, jo me faré l'arena de la mar. Si tu te fas l'arena de la mar, jo me faré la ona i et vendré a besar. Si tu te fas la ona i me vens a besar, jo me faré la llebre d'un camp gran. Si tu te fas la llebre d'un camp gran, jo em faré caçador i t'aniré caçant. Si tu et fas caçador i m'has d'anar caçant, jo me faré la rosa del roser blanc. Si tu te fas la rosa del roser blanc, jo me faré l'abella i t'aniré picant. Si tu te fas l'abella i m'has d'anar picant, jo me faré la monja del convent sant. Si tu te fas la monja del convent sant, llavors jo em faré frare, t'he d'anar confessant. Si tu t'has de fer frare per anar-me a confessar, val més que mos casem i hem acabat de penar. Val més que mos casem i hem acabat de penar. Falten 6 minuts per arribar a les 11 de la nit, moment en què es posarà el punt i final a l'edició d'avui de Paraules en silenci. Encara tenim temps, però, per a gaudir del salobre, l'obra de Pons, l'obra de l'escriptor que ens ha acompanyat avui. Una obra que al capdavall és un extent tramat de punts de pugna entre contraris o tendències oposades. Una obra que al capdavall és una mena de debat entre l'esperança i el desesper, entre l'oda i l'elegia, entre l'aïllament i la vida col·lectiva, entre el cant i la denúncia, el vers i la prosa, la reserva i l'expansió. Tot iria rimant de casíl·labs invictes, aniran amorosos alexandrins blancs. T'escriuria Roser, sense tu no sé viure, o a pesar de betzèrries serem sempre amants. Tu ja saps que t'estim sense por ni futur. Potser ens calgui parlar amb un llenguatge agressiu d'aquest temps malgarbat de falsaris cabrons. Com va dir el portuguès que em va escriure un xinxer, són ridícules totes les cartes d'amor i aquí hi s'obren polítics de seny pesseter, prou Tristanys i Romeus, prou Renés i Abelards, el diari d'un jove de 18 anys mort, i han trobat a la vall un vaixell amb aixís. Jo no juc a ser progre ni em venc al poder.
com va dir Saramago, silenci i treball. Si m'aferro obsessiu a aquests mots insurgents, és perquè tu ja ho saps, no sóc jo si no escric, i el més íntim exili és un vast sentiment. Una empresa vol fer un camp de golf atirant, no sé d'on trauran l'aigua i 1000 apartaments. Ara acab de llegir Dublinesos de Joyce. Prest serem souvenirs moicans i estrangers. La guitarra, la música i la màgia del gran Toti Soler, hem arribat a la fi del programa d'aquesta nit. Malauradament, ja no tenim temps per a més. Com sempre, aquesta hora se'ns ha fet molt curta i ara només tenim temps per acomiadar-nos. Que passeu molt bona nit. Us desitge molta salut i, com sempre, us desitge també que sigueu molt feliços. Quedem el pròxim dimarts, ací, a la mateixa hora, en una nova edició de Paraules en Silenci.